Soc l'Adrián Sas, un represaliat més, i m'enfronto a 7 anys de presó acusat per la Fiscalia i la Generalitat per les protestes del primer aniversari de l'1 d'octubre. Adrián, com estàs? Com va això? Bé, Animat? Animat, sí, a l'espera, però animat. Anem a parlar dels fets que se t'imputen. Tu el 17 de novembre has d'anar a un judici. Se t'acusa de 3 delictes, concretament del delicte d'atemptat contra l'autoritat, desordres públics i lesions per suposadament haver estat en les manifestacions de protesta l'any que es complia el referèndum de l'1 d'octubre. Per tant, 1 d'octubre del 2018, aquelles manifestacions que van acabar al Parlament de Catalunya. Home, qui diu això? En cap moment està demostrat. A mi em van vindre a detenir 2 mesos més tard. O sigui, tu et van detenir 2 mesos més tard, o sigui, no l'1 d'octubre del 2018. A mi, al desembre, a principis de desembre, un dia passejant amb mon pare pel carrer, em van assaltar 6 policies de paisà i va ser quan em van detindre. Anem aquell dia, doncs. A veure, ens plantem al desembre, tu estàs passejant amb el teu pare per Vilafranca. Això quan va ser, més o menys? Matí, tarda? Va ser a primera hora del matí. Mons pares, jo soc d'Astúries, mons pares feia 2 dies que havien vingut aquí a passar el Nadal. Sí. I, m'havia sortit a prendre alguna cosa amb mon pare i ja et dic, de cop, quan anàvem pel mig del carrer de Vilafranca, em van assaltar 3 per davant, 3 per darrere, es van identificar com a Mossos d'Esquadra. Mon pare es va quedar flipant igual que jo, no sabíem de què anava la cosa, no ens van dir per què. I, em van portar cap a un carreró i allà va ser quan em van anillar. O sigui, van vestits de paisà, no et diuen en aquell moment per què et detenen? No. En el teu pare tampoc l'informen de res? Mon pare, que en aquell moment es va quedar bastant sobtat. Vull dir, jo no sabia que ell anava, però ell encara menys. En quin moment et diuen que et detenen per... Què et diuen? Et detenen per què? No em donen l'explicació que estava detingut, que jo ja sabia per què, i això es queda així. I llavors què passa? Llavors, en aquell moment em fiquen en un carreró, m'emmanillen, em fiquen cara a la paret i esperen que arribi un cotxe de patrulla per portar-me a la comissaria dels Mossos d'Esquadra. Durant tota aquella estona ni parlen amb tu, ni et diuen res, ni t'informen de per què estàs detingut? L'únic que em diuen és que jo ja sé de què va el tema. Jo els vaig preguntar, sisplau, si em podien explicar per què, però en cap moment donen cap explicació. I el teu pare, mentrestant, estava allà amb tu? Mon pare en estat de xoc, mig plorant, que no sabia per què anava el tema, que si podien deixar anar el seu fill, que anaven a prendre alguna cosa, que després l'emportarien a la comissaria. O sigui, després ell em portaria a la comissaria. I no et va portar el teu pare a comissaria? No, se'm van emportar ells. Se't van emportar els Mossos. Com va ser el trajecte fins a la comissaria amb ells? Bueno, va ser bastant silenciós, en cap moment em van dirigir la paraula, em van llegir els drets, em van sentar al cotxe i jo intentar averiguar de per què era i ja et dic. I no t'ho van dir? No, em van tancar la cel·la, inclús a la cel·la no ho sabia fins que no va vindre la meva advocada, que llavors em van dir de què se m'acusava. O sigui, tu només arribar a comissaria et tanquen a la cel·la? Bueno, em porten a una sala, allà m'obliguen a despullar, em registren, em troben tot el que són els cordons de les sabates i del jersei, em fan unes fotografies i després de fer tot això ja és quan em tanquen una cel·la. Quanta estona diries que va passar fins que vas poder veure l'advocada? És difícil perquè ja no hi ha rellotge, no hi ha res, el temps passa molt lent, però jo calculo que seria cap a mitja tarda. I és llavors la teva advocada qui et comunica per què t'han detingut? Allà en aquella petita habitació és quan em diuen que estic detingut arrel del primer aniversari de l'1 d'octubre. Vas fer nit a comissaria? Vaig fer nit. Allà vaig passar tota la nit. Com va anar aquella nit? Bastant dura, perquè ja a part que ja era entrant l'hivern, l'únic que em van donar allà dintre era una manta tota pixada, que la vaig deixar en un cantoner i la vaig fer servir, i entre que el temps no passava i el fet que feia, doncs va ser dura. Per això només va ser una sola nit, però es va fer llarga. Vas comparèixer després al jutjat, no? Sí, després. Al cap de quants dies, més o menys? Ho No, recordes? l'endemà mateix em van portar als jutjats d'aquí a Vilafranca i vaig fer una compareixença allà. Com va anar aquella compareixença? Bueno, de camí cap allà, just quan arribava als jutjats, vaig veure un gran destacament policial, amb antidisturbis, amb metralletes, algo bastant exagerat, però alhora també vaig veure un gran suport de la gent de Vilafranca. A davant hi havia una gran manifestació recolzant-me. Potser hi ha gent que no sap que, a banda de la Fiscalia, o sigui, de fet a tu se't demanen 7 anys, no? 7 anys, sí. A banda de la Fiscalia, que és qui t'acusa, hi ha la Generalitat, que es presenta com a acusació particular i que et demana quants anys, la Generalitat? 5 anys i mig. 5 anys i mig. La mateixa Generalitat que ens deia d'allò de peteu, de sortir al carrer,
és la mateixa que primer t'envien els Mossos a reprimir i després, a més, no prou amb aquesta repressió, et fan una repressió judicial. Veiem quan són els casos ara mateix, que em sembla que són 26, on la mateixa Generalitat es presenta com a acusació particular. Tu quan t'assabentes que la Generalitat és acusació particular? Qui t'ho fa saber, això? El meu advocat. I què penses en aquell moment? Sincerament, tampoc m'estranya massa perquè estem veient que és una que fan servir molt. O sigui, ja et dic, són molts els represaliats des del procés i ja no només per part d'Espanya, sinó per la mateixa Generalitat. Vull dir, que és totalment inconcloent que mentre t'estan dient que sortim a recolzar la República Catalana, que sortim al carrer, que apretem, que la defensem. Ja ho vam fer l'1 d'octubre ficant el nostre cos per davant. I ara, en aquell moment va ser l'estat espanyol que ens va reprimir i ara veiem com és la mateixa la Generalitat també la que ens reprimeix. Tenen proves contra tu? Ja saps per què t'acusen? Ben bé no sé les proves que tenen fins al dia del judici. I per què creus que et detenen 2 mesos després? Bueno, jo sé que va haver un seguiment per xarxes socials, a mi em van estar seguint pel carrer diversos mesos. Sí? O sigui, tu notaves que t'estaven seguint? Jo un cop vaig estar dintre de la cel·la, que ja vaig tindre moment per pensar en moltes coses, vaig ajuntar cabos i vaig veure que sí, que hi havia petites coses que jo en el moment no li donava importància i després vaig veure que sí que m'estan seguint i després es va corroborar amb un informe que vaig poder veure per sobre sense que m'ho ensenyessin perquè en cap moment ha arribat ni al meu advocat ni a mi, però el tenien allà sobre la taula i vaig veure que hi havia seguiment de dia 6 mesos abans. I de xarxes socials, has dit? Què vol dir, que estaven seguint els missatges que deies? Missatges, fotografies... Abans de la roda de reconeixement a mi em fan una... O sigui, a mi em senyalen per fotos... Explica'm això, va haver-hi roda de reconeixement. Sí, però es fica molt en dubte com la van fer. Per què? Perquè ja anaven o sigui, estaven predisposats aquí. O sigui, estaven seguint una persona i ja anaven a assenyalar aquesta persona. No és que a mi em situïn aquell dia ja. És que a mi em van fer un seguiment, tant personal com per xarxes, i ja sabien, o sigui, els Mossos ja sabien a qui havien d'assenyalar. O sigui, a tu quan et fan la roda de reconeixement? En quin moment? Me la van fer potser 8 mesos més tard de... 8 mesos? 6 mesos, 8 mesos, sí. Ens hem deixat els teus pares, perquè tu estaves amb el teu pare aquell dia. A tu se t'emporten i el teu pare apareix en aquell moment a comissaria o què passa amb ell? Mon pare se'n va anar corrents plorant cap a casa, per el que em van explicar després la família, va arribar que no sabia què dir en estat de xoc, que se m'havien emportat, El meu nen se m'havien emportat. Ma mare no entenia de què anava el tema, en un primer moment va pensar que m'havia passat un accident o alguna cosa, i llavors va ser quan van rebre una trucada de comissaria. Que els van informar que estaves allà. Però fins llavors és que, clar, mon pare se la veia... O sigui, tot va anar tan ràpid, sense cap explicació, que mon pare no sabia ben bé què havia passat. Ell va anar cap a casa, ja et dic... Bueno, clar, de cop i volta se li emporten el fill i ningú li explica per què. Ningú li explica que estava detingut i ja està. I mon pare, que és una persona gran, va entrar en estat de xoc. Clar, entenc que tu no vas rebre en cap moment una citació per presentar-te a comissaria? No, a mi m'estaven seguint des de feia mesos. El més normal en aquests casos és que t'envien una citació, llavors tu et presentes allà... Tu no has rebut mai una citació? Jo mai he rebut una citació. Jo, sincerament, crec que van anar a fer mal, que van aprofitar justament que meus pares acaben d'arribar d'Astúries per fer un xoc, una persecució més directa, per fer alguna cosa que, saps? Una mica més de mal familiar. Com estan els teus pares? Bueno, els he intentat anar suavitzant, fins ara que ja ha arribat el moment clau, fins llavors l'he estat intentant suavitzar, jo ja ho sabia que em demanaven aquesta pena, ells estan a Astúries, no s'entenen tant de les coses, i els he intentat anar suavitzant perquè s'anessin entenent a poc a poc, perquè si de cop li hagués dit, jo crec que el xoc, ma mare hagués agafat el cotxe i haguessin vingut cap aquí directes. Deia que 17 de novembre hi ha el judici. Amb quins ànims hi vas? Què creus que pot passar? Bueno, els ànims alts, jo... Confiar en la justícia és difícil perquè estem veient la persecució que estan fent ja no només aquí a Catalunya sinó a tot Espanya. A la mínima que hi ha una discrepància política, el que fan és la repressió directa. Ho veiem en molts casos. Ara mateix tenim el cas del Dani Gallardo, que porta un any en presó preventiva per una manifestació a Madrid recolzant el poble català. Vull dir que no és només a Catalunya que ho estem patint a tot l'Estat. Això, per una banda, em fa estar una mica més així atemorit, però per l'altra tinc confiança plena i, bueno, des dels grups de suport i la gent de la vora m'està donant bastant d'ànim. Com has rebut la notícia de l'absolució de la Tamara? Dóna ànims, això, o no? Dóna ànims, la veritat que sí. Que amb el malament que pintava que sortís això,
també les proves que tenien eren bastant poquetes, o sigui, vull dir, veiem que assenyalen i acusen, no primer veuen proves i després van a buscar, saps? Vull dir, estan fent el camí a l'inversa. Clar, del desembre de 2018 avui han passat uns quants mesos. Tu com els has viscut sabent que t'enfrontes a 3 delictes que no són pocs? I a més de la dimensió de l'atemptat contra l'autoritat, desordres públics i lesions. Com ha estat el teu dia a dia? Com ho has portat? Bueno, el primer xoc, vull dir, bastant heavy, quan un cop et detenen, això és el més fort. Allà dintre, ja et dic, comences a... Aviam si... Veiem que hi ha molts cops que et fan presó preventiva i ja no et deixen sortir. Jo vaig tindre la sort que el dia següent ja estava al carrer. I bueno, a partir d'allà va ser bastant dur les primeres setmanes, sobretot per la família, que la veia bastant enfonsada. Però al final vaig pensar, si ets estar el temps que duri tot aquest procés així, vull dir, és que acabaré boig perdut. Llavors vaig intentar tot el ferro a l'assumpte i que ja anirien arribant les coses. Fent vida normal al màxim possible. Fent vida normal, intentant no pensar cada dia, aunque és inevitable, però intentant no estar cada dia pensant en la incertesa del futur. El fet que hagi estat un cas que s'hagi publicat, que se n'hagi parlat, a més amb aquesta petició per part de l'Ajuntament, o sigui, a tu això t'ha complicat la vida? Perquè s'ha sabut que l'Adrián Sas, a Vilafranca, al Penedès, se l'acusa d'aquests delictes, tot i voler fer la vida al màxim normal possible, que hi hagi aquestes imputacions t'han complicat la vida especialment? Se m'ha exposat una mica socialment, però tampoc m'ha fet canviar ni la meva forma de fer ni el dia a dia me la complica en excés. Sí que, per exemple, quan una altra cosa que han fet, que és un medi més de repressió, a mi em van embargar el compte. Això va ser enviant una carta al meu treball, on vaig tenir que pujar a l'oficina a parlar amb l'encarregat i amb el jefe de l'empresa què passava. Per sort, van ser bastant... i no vaig perdre la feina, però en un altre lloc això m'hagués pogut suposar a perdre la feina. Deies que estaves força animat, o si més no esperançat. Sí, sí, sí. T'has arribat a plantejar la possibilitat que puguis entrar a presó o no? Sí, me l'he plantejat. Però, bueno, és el que et dic, al final intento viure el dia a dia, perquè si estigués amb el neguit cada dia seria un no vivint. Intento no hi pensar-hi gaire, però sí que és veritat que ara mateix he anat a veure amb la meva xicota, vull dir que et planteges el futur d'una forma que, hòstia, una incertesa. Per fer un pas més m'haig d'esperar, saps? Que tot es resolgui. Vols afegir alguna cosa més? Denunciar la persecució que s'està fent, ja sigui aquí a Catalunya contra els independentistes o qualsevol forma de protesta que hi hagi, assenyalar que la repressió no només és el dia que et detenen i el dia del judici, sinó tot el que comporta en aquest període, que és uns danys ja no només personals, sinó al teu voltant, la família, els amics, i bueno, que això només es pot respondre amb molta organització, amb moltes cures per part de la gent del teu voltant, i demostrar que per molt que ells reprimeixin, que la resposta al carrer ha de seguir igual de ferma. Adrián, sort el pròxim 17 de novembre. Moltes gràcies. Que vagi bé, cuida't. Igualment, merci.